Molt bon dia! Benvinguts i benvingudes a la presentació d'un espectacle molt especial. Per nosaltres, vaja, és molt especial. I és que aquest dia 8 de gener estrenem aquí al Maldà el nou espectacle dels Pirates Teatre. Un espectacle de creació col·lectiva. Amb un protagonista únic. L'Enric Romaní Hernández, l'escenògraf de la nostra companyia. L'Enric té sordesa profunda de naixement, però això no ha estat un impediment perquè desenvolupés la parla o es comuniqués a través de la lectura labial. Aquest espectacle és un espectacle mig documental, mig personal. Amb música, dansa, humor negre i humor de tots tipus. I amb boira, amb molta boira. Boira a les orelles estarà aquí al Maldà aquest gener, després de l'èxit d'Aquelarre, que ha fet la seva segona temporada aquí al Maldà. Volem agrair a la companyia de Feliuets per haver-nos acompanyat una vegada més i us volem donar les gràcies molt especialment a vosaltres, públic, per haver-nos acompanyat i haver-nos recolzat incondicionalment tot i la gran pandèmia mundial que ens afecta. Moltes gràcies una vegada més. Esperem i confiem que The Feliuets segueixin girant per Catalunya i potser també per Espanya. I tant de bo tornin a fer una temporada. Molta sort per elles. Però seguim perquè mentre ens deixin, nosaltres seguirem amb els motors en marxa treballant per tenir un espai segur. Mascaretes obligatòries, 50% d'aforament, ventilació, distància de seguretat entre grups de compra i protocols d'entrada i sortida. Ja ens hem acostumat, però seguirem anant-nos adaptant a les noves mesures que vagin arribant. Volem garantir que el Maldà és un lloc segur i així ha estat fins a dia d'avui. Boira a les orelles ja va ser un espectacle afectat per la pandèmia. Estàvem en plena recta final dels assajos, a punt d'estrenar, i just el dia abans de l'estrena van declarar el confinament total. Va ser dur, va ser molt dur, perquè al cap i a la fi, després d'un procés tan intens d'assaig i de creació, si no pots compartir la teva feina amb el públic, no té cap sentit. Però per sort, boira a les orelles podrà veure la llum, per fi. Sí, després d'aquesta incertesa i d'aquest patir constant, dia 8 de gener podrem estrenar Boira a les orelles aquí, al Maldà. Això sí, amb molts canvis, perquè els que ja el coneixem ho sabem, però el seu director, l'Adrià Obert, tendeix a fer canvis fins a l'últim moment. És així o no, Adrià? Sí, clar, fins que no arriba al públic hi ha coses que poden canviar i es tracta d'anar millorant fins a l'últim moment. Sí, ja està bé. A veure, com va sorgir la idea de fer un espectacle sobre l'Enric Romaní? Doncs estàvem buscant, en una pluja d'idees de pirates, estàvem buscant un espectacle que ens fos proper, no? que parlés d'alguna cosa que realment fos en primera persona. I de sobte, no sé com, en aquell moment algú va dir podríem parlar de la sordesa, podríem parlar de l'Enric, i l'Enric que estava allà va semblar que, al primer una mica de sorpresa, però va semblar que li agradava la idea i ens hi vam llançar sense saber ben bé quines conseqüències tindria això. I t'ha costat especialment dirigir un espectacle sobre una persona amb qui tens tanta intimitat, amb un amic, vaja? Costa molt perquè no hi ha distància, és a dir, no tens distància respecte a la història i realment ens hem trobat fent aquest espectacle que al final Boira a les orelles és un espectacle que parla sobre la vida de l'Enric però és que també parla sobre les nostres vides, no? Sobre les vides dels 3 intèrprets que la fan, sobre la gent, tota la resta de companyia que ja ha participat en alguna cosa o l'altra, ja sigui amb la dramatúrgia, amb el vestuari, vull dir, tothom realment no ens podem distanciar d'això i ens ha fet aprendre moltes coses i veure que realment se'ns desmunten molts mites sobre una cosa que teníem al costat i que gairebé ni ens havíem plantejat mai. I com l'has plantejat la posada en escena? Perquè hi ha escrit dels actors que surten a l'espectacle, d'altres membres de Pirates, teus i fins i tot del mateix Enric, i també hi ha una part documental, no? Sí, de fet, una cosa que vam veure és que realment
I una cosa que hem reforçat ara aquesta segona estrena, diguem, encara que la primera no fos ben bé una estrena, però el que hem reforçat molt és la part documental, no només de les entrevistes a la família i les logopedes i a l'Enric mateix, sinó també la part documental sobre nosaltres, sobre els mateixos intèrprets. És a dir, els intèrprets a l'espectacle parlen sobre el cas de l'Enric en primera persona. I a part d'això també hi ha música, perquè un espectacle de pirates sense música no podria existir. La música, qui l'ha feta, com es representa? Sí, segurament la música és un mitjà d'expressió que tenim nosaltres i no podia ser d'una altra manera. Hi ha dues peces originals de l'Ariadna Cabiró, que és la compositora de la companyia i la pianista, i a més hi ha alguna cançó més. No és un musical, però hi ha cançons que ens ajuden a fer aquest espectacle que barreja tota aquesta part documental amb una part molt emotiva i poètica, no? I la música reforça aquesta idea. Clar, i a més l'Enric també és mig músic, així que tot concorda. Moltes gràcies. I ara parlarem amb la Míriam Escorriola, que és qui ha unificat la dramatúrgia. Míriam, ets aquí. La Míriam em va d'idees, d'entrevistes, de textos escrits per tots els membres de la companyia. Ha hagut de posar ordre a tot plegat. Hola, Míriam. Hola, bon migdia a tothom. Míriam, com ho has fet, això? Com ho has fet? Has aconseguit posar ordre o t'ha costat Mira, la molt? veritat és que va ser una gran proposta, una gran aventura unir-me primer a vosaltres, que com a companyia teniu tota una tradició i una trajectòria i un emblema. I per altra banda, amb el fet de poder obrir unes veus des de la creació col·lectiva i acompanyar-les amb una mirada, la meva, que potser era una mica més externa, i podia suggerir algunes coses més. I va ser molt bonic el fet de poder obrir tots aquests espais de parlem en primera persona, també parlem de nosaltres, no? En relació també, òbviament, a la vida i a la singularitat de la història de l'Enric, i parlem-ho també des de tots nosaltres, no des d'un altre punt de vista. Això ha estat un regal meravellós. Que el fet de tu potser no conèixer l'Enric prèviament, no? A diferència de la resta de membres de la companyia, això potser t'ha donat un punt de vista extern que deu haver anat molt bé, no?, per la creació de l'espectacle. Sí, jo la veritat és que sempre crec que quan entres en algun lloc i et deixes connectar, connectes amb l'essencial, no? I l'essencial vosaltres ja ho teníeu molt proper, llavors per mi hi havia una cosa, per exemple, un impuls molt fort que comentàvem i compartíem amb l'Adrià i amb tota la companyia, que l'Enric també ens parli del futur, no? I a partir d'aquí, sense desvetllar i sense fer spoilers, doncs d'alguna manera la seva veu cap al futur, perquè és una persona plena d'energia i plena de projectes. I això també a mi em fa desestructurar en positiu i canviar a vegades aquests estigmes que encara ressonen, no? D'una persona que té això. No? I això sí que va ser de seguida, no? És una alenada d'aire fresc. Per això, no? Va ser que parli de futur, que en parla de maneres molt boniques. Doncs moltes gràcies, Míriam, gràcies per estar avui aquí amb nosaltres i gràcies per la feinada. Per la feinada. I tant. Llarga vida a l'espectacle. Una abraçada a tothom. Gràcies. Adéu. Recordeu que amb la reducció d'aforament hi ha molt poques entrades a la venda. Per tant, si no us voleu quedar sense veure Boira a les orelles, que seria una gran pena per vosaltres, ja podeu córrer a comprar les vostres entrades. I si teniu previst venir a més d'un espectacle aquesta temporada, recordeu que tenim abonaments per tots els gustos i colors. Tenim la T4 amb 4 entrades, tenim la T10 amb 10 entrades i tenim la T-temporada, si és que voleu veure tots els espectacles de la temporada. Volem anunciar que hi haurà 5 funcions amb sobretitulació adaptada per persones amb dificultat auditiva. Tota aquesta informació la podreu trobar a la pàgina web del Maldà, al maldà.cat, i a les xarxes socials del teatre, si busqueu Maldà Teatre. Però ha arribat el moment de parlar amb el protagonista, l'Enric Romaní Hernández. El tenim aquí. Bon dia, Enric. Escolta, tu com vas reaccionar quan van dir que farien un espectacle sobre tu?
Mira, primer, molta vergonya, molta por. Jo vaig pensar que aquesta idea no anirà enlloc. Però bueno, al final, com vaig veure que ens hi feien per televisió, tot plegat, pensava, a veure cap anirà, no sé. Bueno, No sé, d'entrada no em feien per televisió, de veritat. I per què boira a les orelles? Bueno, vaig sentir tot que vam tornar després d'aquest dia de treball, perquè penso que descriu molt bé, crec, que d'entrada no és que no hi siguin les coses, que tu mateix ja has de posar la llum, ho has d'investigar i al final va quedar les coses. No? Quan sento una nova música, no la segueixo, no entenc prou, doncs agafo el partitiu i la segueixo. No? Vaig interpretant tot el que jo sento. Yeah. I per tant, veure crec que descriuria molt bé aquest fenomen que em passa. Perquè, clar, la gran pregunta que tothom et fa i que estàs fart de sentir és què sents? Exacte, què sento, com sento, sí, exacte. De fet, jo també em plantejo aquesta pregunta quan hi ha alguna cosa que no sé què ben bé, doncs m'ho pregunto. Però sempre ha estat així a la meva vida, vull dir, des de petit. He estat sempre molt autodidacta, però no estic clar, ho entenc. M'agrada que la gent m'ho pregunti. I tot aquest procés d'assajos i tot això, has après alguna cosa o has entès alguna cosa que tu abans no... T'ha servit d'alguna cosa a títol personal? Sí, d'entrada m'ha servit. M'he donat que realment he tingut un entorn familiar, d'amics així, ideal, crec. Jo sempre m'he arribat a plantejar com seria jo si hagués nascut en una altra família, no? Si hagués tingut uns altres amics, si hagués anat a una escola de shorts, que sempre he estat en l'escola d'institut d'Oient. Home, sí, m'ha fet plantejar moltes preguntes, evidentment. Però al final m'he anat sentint còmode perquè sobretot que els protagonistes i l'equip tots són testimonis reals també de la meva vida, que és el meu entorn, per tant m'ha fet molta il·lusió i tenir aquesta mirada com més externa, amb aquesta perspectiva diferent i sobretot per recordar coses que sempre va bé, amb la família, anècdotes divertides i molt divertit. I t'ha acabat agradant això d'estar davant de les... Tu que normalment sempre estàs a darrere de l'escenari, t'ha agradat? Li has trobat un gustet? Té aquest punt d'amor, sí, ho reconec, m'agrada de moment, però no, la veritat és que pinzelades i prou, en tinc prou. Perquè sempre he estat a darrere de l'escenari, com de sempre, des que conec els pirates, i sempre em sento més còmode estant en un segon terme, sempre. Però tant, fer un passet a dins de l'escenari no està molt bé. O sigui que potser el tornarem a veure a davant de l'escenari. Moltes gràcies. També volem recordar-vos que treballem conjuntament amb altres sales de proximitat per engegar iniciatives conjuntes. Un dels resultats és la pàgina web teatresdeproximitat.cat, on podreu conèixer la programació i les activitats dels teatres que hi participen. I ara tenim aquí amb nosaltres a l'Anna Romaní, que és la coreògrafa de Boira a les orelles i, pels que no la coneixeu, és la germana de l'Enric. Encara no tenim aquí l'Anna. L'Anna també ha fet una feinada per dur a terme aquest espectacle en què el moviment i la dansa tenen un pes molt fort, en aquest cas. Els espectacles de pirates sempre hi trobem que el moviment és important, però en aquest cas hi cobra un sentit encara més profund, diríem, no? Si després podem connectar amb l'Anna, l'Anna ens explicarà com han treballat. Ara, doncs, parlarem amb la Maria Albadalejo, que la Maria és la que fa el vestuari dels espectacles i una membre més dels Pirates Teatre. Bon dia, Maria. Hola. A veure, potser per primera vegada a la història de Pirates no hi ha 100.000 canvis de vestuari en un mateix espectacle. Com ho has portat, això? Vas a relaxar? No, bé, per un cop, doncs mira, ja està bé aprofitar aquest relax i poder-te fixar en altres coses també del projecte i no patir tant només per les teves coses, perquè si no hi ha tants canvis, però bé. I com has plantejat el vestuari d'aquesta obra? Clar, és que en general, ja no només el vestuari, és una obra que estèticament no és tan potent com totes les altres que hem fet, perquè realment doncs és que no ho necessita, perquè és una obra on el contingut hi ha tant de contingut i n'hem hagut de treballar tant que a nivell estètic doncs, no és el mateix, però bueno,
els personatges, els actors que tenim en escena, que no són ben bé personatges, perquè també són ells mateixos, com són persones reals, doncs era una cosa molt casual i de carrer, però bueno, està bé. Tenim aquí l'Enric una altra vegada i volia posar-los junts perquè vosaltres dos normalment sempre treballeu junts i colze amb colze, no? I ara de sobte us trobeu que tu ets el protagonista d'això i de sobte has de fer un vestuari adequat a la seva persona, no? Sí, ara tinc una altra roda que entenc com... Però de fet, fa molts anys que treballem junts i ens coneixem molt i amb la Maria, doncs, sempre hem treballat molt junts i a més em dona molta seguretat perquè ella ha treballat bastant fora de Pirates, ha fet la carrera de fotografia i llavors diguem que m'ajuda molt. Però ara en aquest projecte, doncs, clar, he tingut un rol diferent, però sempre no hem fet. Clar, Sí, hem treballat junts també en aquest projecte perquè igualment s'havia de fer una escenografia i s'havia de fer una part estètica del projecte i l'hem seguit treballant junts, el que passa que ell doncs, ha tingut una feina extra que era la de ser el protagonista, no? En realitat, però vaja. Però no t'ha dit el vestuari, vull que sigui així? No. Com sempre, no, bé. No ens hem barallat ni res. Molt bé, i doncs tot això s'ha de portar a l'escenari, no? No, Núria, s'ha de portar amb uns actors. Sí, però Laura, un moment, perquè ara sí que tenim a l'Anna Romaní aquí amb nosaltres. L'Anna Romaní es fa esperar perquè la tenim. I si no, aprofitarem per parlar amb... Sí, la tenim! Molt bé, Anna, bon dia! Hola, bon dia! Com podeu veure, estic aquí enmig de la boira gebradora i potser per això abans no es connectava. Molt bé. Anna, ens podries explicar una mica com heu treballat tot el tema moviment, si hi ha dansa a l'espectacle, com ho heu fet? Perquè és un espectacle de creació, oi? Exacte. Com tu deies abans, dintre dels Pirates el moviment sempre ha estat molt important, sempre hi és present, encara que sigui un moviment que no arribi ni a agafar el nom de coreografia o de dansa, però el moviment sempre s'ha tingut molt en compte. I en aquest cas era especialment important perquè justament com que l'Enric no pot utilitzar de la mateixa manera que nosaltres l'oïda, la seva vista, el que percep per la vista, sempre ha estat molt més important que per qualsevol de nosaltres, no? Tant el moviment més gran com els detalls. I això és una cosa molt important, no? La percepció que l'Enric sempre ha tingut del moviment, dels detalls, d'aquella expressió facial que amb ell li dona molta informació. Llavors, el que ha estat molt interessant d'explotar el moviment en aquest espectacle és que, com que ha estat un espectacle de creació, no hem esperat a tenir les músiques per començar a crear les coreografies que corresponguessin a cadascuna de les músiques, sinó que hem desenvolupat el moviment per si sol i després l'hem acabat casant amb les músiques i amb les diferents escenes. I això per mi, com a coreògrafa, doncs és molt interessant i crec que ha estat un procés interessant també pels actors. O sigui, és un moviment, diguéssim, nou, original i ben bé pensat. No hi ha res gratuït, no? Diguéssim. Exacte. Fins i tot hi ha algun moviment que és de l'Enric. L'Enric, quan a casa, des de petits, ens agradava ballar i moure'ns, doncs hi ha algun moviment que li dèiem aquí, la volta de l'Enric, perquè és una volta que l'Enric sempre feia pel passadís, no? I a tu com a germana que ets de l'Enric, i a més germana bessona, com ha estat viure i créixer al costat d'un germà que és sord profund? De quina manera t'ha afectat o t'ha influït a la manera com vius o com veus la vida? Doncs, igual que per l'Enric, ell sempre ha estat així tota la vida i no sentir-hi o sentir-hi de la manera que ell hi sent ha estat així sempre. Per mi també sempre he estat germana d'un nen sord, a més realment sempre, perquè som bessons, o sigui que sempre he estat germana d'un nen sord i per mi és el més natural del món, però sí que m'adono bé del fet que com a germana d'una persona amb alguna discapacitat, amb alguna dificultat clara, doncs ets molt més observador, tu també et preocupes perquè tothom estigui bé, perquè tothom, doncs igual que sempre m'he preocupat perquè ell hagués
entès les coses, perquè ell estigués bé, perquè ell se sentís ubicat, doncs en general sento que sóc una persona que em preocupo pel benestar dels altres, no? I no és que tu passis sempre en un segon terme, però no pots ser egoista a la vida, havent tingut un germà bessó, perquè jo sempre ho dic, jo no vaig néixer sinó que vam néixer, jo no vaig fer un any sinó que vam fer un any, i a més d'una persona doncs això, de la qual havia d'estar pendent, i per tant em fa ser una persona que pensa en el benestar dels altres, o així ho crec. Molt bé, Anna, doncs tenim moltes ganes de veure Boira i veure com es mouen aquests actors, que els tenim aquí ja preparats a l'escenari. Sí, abans de parlar amb els actors, si teniu alguna pregunta, la podeu fer per Instagram i després de parlar amb ells us les contestarem. Molt bé, i els encarregats de dur a terme això a l'escenari, els que estaran aquí al peu del canó cada dia, són la Laura Pau, la Lluna Pindado i el Bernat Fort. Què? Com ho porteu, això? Home, després de sentir a tothom parlant de l'espectacle i això, doncs una gran responsabilitat de fer, perquè és tota una feina que hem fet des de fa un any, en el fons, perquè ens hi vam posar al desembre del 19, no? De cop i volta, per fi, sembla que ho podrem fer, llavors hi ha moltes ganes i a la vegada una responsabilitat de tot això que hem anat creant, no? Doncs de poder-ho ensenyar i poder fer arribar el que hem descobert o el que pensem al públic que ens vingui a veure. Aquest procés d'assajos d'aquest espectacle podríem dir que ha estat molt diferent, no?, de la resta d'espectacles de pirates, perquè és un espectacle de creació i que a més parla d'algú que coneixeu, que coneixem molt bé. Com ha estat això? Jo crec que és el primer espectacle que fem en què es parteix de cap mena de paper, senzillament d'aquest cas i del que volíem explicar i del que volíem investigar i això. Clar, al principi era com campo libre, no? Buscar informació sobre la sordesa, buscar informació sobre l'Enric, sobre la seva família, que tothom pogués una mica, d'alguna manera, explicar la seva percepció, la seva vivència i això. De sobte teníem un munt de material que per nosaltres era superinteressant perquè, a més, moltes xerrades allò a la taula no de dinar, la taula de treball, que ara m'ha semblat així com la taula de treball. No sé, parlant sobre què ens portava cada cosa, de sobte teníem com un volum molt heavy de material, que era com, tot això ho volem explicar i ara com ho fem? I era com, no sé, ha sigut molt interessant en aquest sentit. Sí, també perquè, a part de parlar sobre l'Enric i això, nosaltres coneixem l'Enric des dels 12 anys, 13 anys. També ha sigut com una mena de mirar enrere nostra, de l'Enric, de relació amb l'Enric i de la companyia també, perquè clar, sempre hem conviscut amb ells. També heu fet un procés personal, no? Segurament, per descobrir, no sé, al mateix temps que parleu de l'Enric també parleu de vosaltres. Sí, això queda també molt reflectit en l'espectacle. És un espectacle de teatre documental, que nosaltres és una cosa que no havíem fet mai. Llavors parlem molt des de nosaltres mateixos, per molt que està guionitzat i endreçat als pensaments que expliquem, però parlem molt del que pensem realment, de les reflexions que hem arribat a nivell personal. Això és molt bonic. I l'Enric, el representeu, l'imiteu, feu molts personatges, pocs? Això és una cosa que teníem clara pràcticament des del principi i és com, si no hi ha l'Enric, o sigui, només pot fer d'Enric l'Enric, punt, ja està. No podíem fer. No, és que no. Però sí que clar, hem parlat molt amb ell, ens ha explicat moltes coses i jo crec que moltes vegades diem coses que són de l'Enric, en el fons, perquè ja són nostres, d'alguna manera, però... I es pot dir, l'Enric diu que tal, però mai no et faràs seves les seves paraules, perquè teves les seves paraules, ho fet al revés, oi? I a nivell de personatges sí que hi ha molta estona que som nosaltres mateixos, però també hi ha alguna escena, com una que em sembla que veureu d'aquí una miqueta, d'aquí un momentet, que justament és una escena que reflecteix els prejudicis que tenim com a societat des d'uns personatges que no som nosaltres, sinó que potser també tenen alguna cosa de nosaltres, perquè en el fons tots tenim prejudicis, no? Sí, de fet, jo crec que potser és com una novetat a l'espectacle de Pirates, que afegim els ingredients que sempre tenim més una visió més despullada de nosaltres, diguéssim, no? Com de mostrar-nos nosaltres com hem viscut la sordesa de l'Enric durant aquests anys, què hem descobert parlant amb ell, amb les famílies i tot això, i a part d'això, doncs tots els ingredients de la música, la ironia, la comèdia, tot això... Podríem dir que és molt de tu a tu, no? Sí, molt de tu a tu. Moltes gràcies. Quines ganes de veure. M'han quedat moltes preguntes per fer, però ho sento, haurem de venir a veure Boira a les orelles per descobrir les respostes.
Això serà del 8 de gener al 7 de febrer, de dimarts a diumenge, aquí, al Maldat Teatre. Heu de venir. I encara sou a temps d'escriure la carta als Reis i posar que us portin entrades per venir, perquè recordeu que s'acabaran molt de pressa perquè l'aforament és limitat. Sí, però abans de continuar, un moment, Núria, perquè a totes les companyies que han vingut aquí els hi hem demanat que al final d'una roda de premsa ens facin un petit tros d'espectacle i no podem fer una excepció. Així que veurem un petit tros de Boira a les orelles. Dius que aquesta escultura l'ha fet un discapacitat? Sí, art fet per discapacitats. Sordet, pobret. Doncs Déu-n'hi-do per ser sordet. Segur que la família l'ha ajudat, Segur. I és que pobres, la família. Ai, sí, pobres. Realment, que et surti algú així la família ha de ser molt dur. És que ningú triaria. Però és que és un forat negre de diners i atencions, Si hi ha germans, tots els recursos van en detriment de l'altra gent. I l'escola? No. També. És que s'estan quedant els recursos dels nens normals. A mi que no em diguin. Per una escola, si hi ha un nen discapacitat, els altres nens no poden avançar tant. Jo no sé si haurien d'anar a una escola normal. Delicat, un tema delicat. És que hi ha aquesta nova corrent que ens volen integrar a la societat. Que no sé jo, Jo no sé si aquests nens poden tenir una vida normal. És que si no tens dues cames no pots fer un espagats, que ni universitat, ni hòsties. Potser allò algun... No, els donen tot mascaradet, els hi regalen. No, clar, què vols? Ai, calla. Dedicat a la meva dona. Deu ser sordeta, també. Clar. Quina mena de persona s'ha de ser per poder compartir la teva vida amb un discapacitat? No, és que és una vida mitges. Una santa. Una tonta. Una cosa és tenir el calendari aquell dels famosos amb els nens, però l'altre és ficar-te a la casa teva de veritat. És que Moltes gràcies per seguir-nos una vegada més i sobretot moltes gràcies per venir al teatre. Aquest 2021 sabem que serà complicat i per això necessitem una cultura viva i forta per animar-nos i recolzar-nos. Bon any nou i teatres plens. Bon 2021! Molts escenaris en silenci. Intento llegir el que et passa. Jo no tinc tantes paraules per poder-te contestar. No parli por, sé que no parli por, jo sóc així. No parli por, mira tot, ho tinc a prop, deixa molt, no parli por. No sé com dir, és que tu parles, i és que tu parles. Per què no dius el que penses? I és que tu parles. I és que tu parles. Atura't un segon per escoltar. Paraules i més paraules. Parlar sense parar. Paraules i més paraules. És parlar i més actuar. Paraules i més paraules. Parlar sense parar. Si jo ho vull fer per entendre, i si jo ho vull expressar, però nena, se sent que vull, jo vull parlar, rebentar-li com un poder, jo vull llençar aquestes cuits que el món em pugui escoltar. Una mirada, és el camí sense dir res, jo ja no tens, ja no tens. Que és complet, sentir que no me sento, i sentir molt més que unes paraules. La teva cara és un dibuix, del meu embruix, no cal res més, però sempre bé.